si li hagués dit que fèiem això, ens hagués engegat, Segur, Li hagués, però què feu? Esteu torrats? No té cap interès, deixeu-me estar a mi. Se n'enfombria una mica, no? Jo crec, penso, Tindria vergonya, però a la vegada li encantaria, 100%, i a la vegada, un petit comitè diria això no està bé, no. No, mai es va veure a ell com el veiem els demés. Jo crec que respecte a aquest documental ens diria què carai feu. O sigui, no. Com m'esteu fent a mi això? Aquest llegat que ell no va poder fer-li nosaltres. I també jo penso que ens pot servir una mica per anar alliberant el dol i per anar omplint aquest buit que ja no és com tan gran. Us faria vergonya. Sí, estaria abrumat. Jo crec que sí, exacte. Potser seria això. I hi ha algun moment que deia molt ell quan... Au va! Que ho deia molt. Au va! Eulogi. Cafè. I cafè. Era un cafeter empadernit. En prenia diversos, em sembla que deia ell. Sí, era cafeter. I cafès curtets i forts. Intensos, com tenen de ser. Precisament, l'elogi amb una paraula seria difícil, Intens. Un lluitador. Disruptiu. Innovació. Projecció. Proper. Honest. Disruptor. Una bona persona. Jo li deia que era un gurú. Molt apassionat. Autèntic. I perseverant. Inquiet. Com una mena de geni local. Un tros de pa. Un connector. Innovador, treballador i servicial. Era com un remolí. Visionari, transgressor. Era un tio apassionat per lo seu, pels que estimava. Entusiasta. Un riu sense control, a tope. Sempre estava disposat a tot. Per a mi, el meu humor. Per mi, encantador. Diria que un somiador, una persona altruista i amb energia, diria, per crear o per liar-se a fer coses. No seguia el camí escrit, no? Era no normatiu, per d'alguna manera. Era disruptiu. És una persona que tenia les seves pròpies normes, el seu propi itinerari. Era com que l'Eulogi va tenir 50 vides en una, saps? De cop em diu... Sí, clar, quan estudiava biologia, jo com... Ah, que també vas estudiar biologia. I va deixar biologia, quan pràcticament estava ja a punt d'acabar-la. Va provar diferents coses, feinetes, alguna cosa, donava classes de repàs a casa, bueno... La caixa. Va passar per la caixa un estiu. Havia vengut refugis nuclears i ningú havia sentit a parlar d'això. Doncs ell ja venia a refugis nuclears. Havia sigut lampista, també. Va fer va començar a investigar les primeres plaques solars als anys 80. Clar, va aprendre a fer tots els càlculs de l'energia solar, que s'ha de calcular, tot això ho va aprendre també, tot ho aprenia, autodidacta. Si m'agrada una cosa o una cosa em pica la curiositat, doncs vés i fes-ho, no? Si ha viscut tantes vides és per aquesta necessitat de sempre estar aprenent i sempre descobrir coses noves i donar-li la volta, i un cop ja ho entès, potser deia ja està, una cosa nova. Et parlava d'energia solar quan ningú feia energia solar, et parlava d'internet quan ningú feia internet, et parlava de Macs quan ningú tenia Mac. Va viure com moltes minivides i passava una altra cosa i estava a tope amb una altra cosa de cop, no? I això és com molt apassionant, no?, veure gent així. El més llarg que va tenir després d'haver estudiat biologia va ser el Bon Dia. Un punt de trobada de gent molt diversa, molt. Allà podies trobar tot tipus de gent, el millor de cada casa.
Un revulsiu. I tant, va ser un abans i un després i va ser un niu. Hi anaven els veïns a fer el cafè a migdia, i anaven els botiguers a esmorzar i a la tarda hi anava el jovent. Un espai de llibertat, era un espai de passar-s'ho bé. Jo no era un gran client del Bon Dia, però sabies que si anaves a la Bon Dia t'ho passaves bé, no? És que era un espai enrotllat, era curiós. És a dir, el bar era del Logi i la gent érem clients, però era el nostre bar. I no... Es posa aquesta cançó, posa l'altra. Era com una espècie també ja de coworking, que podies enxufar-te, senties la millor música que es feia, els discos en vinil els descobries allà una mica. Tothom que anava al Bon Dia s'enorgulleix D'haver-hi anat, vull dir, veure, era un punt de trobada que tu passaves molt bé, disfrutaves, podies anar-hi sol i sabies que sempre trobaves algú, i si no hi havia ningú hi havia l'eulogi. És que l'eulogi es feia estimar. Era com el patró, no? Era com el germà gran de tota la tropa que hi havia per allà. Vull dir, ell ja sabia de quin mal moria cadascú, tots, i llavors ja depèn de com, ja deia, però també en un moment donat era el que deia, vinga, agüita amarilla, i tots, sí, saps? Vull dir que també... Ell si veia que la cosa dequeia, també... També animava. Un moment, acaba de parlar el senyor Ologi. Era el jefe del Bon Dia. Silenci. Que jo no em pintava res, perquè ara foteu el que voleu. Estem llastimades molt, que ja em tomes tres fills. Sanibari per l'Ologi. Si ens digués alguna cosa, diria, no canvieu. No canvieu. Viviu la vida i disfruteu i... sí. Ara jo estic refent una col·lecció de discos i tal, i ell, del bar que tenia del Bon Dia, tenia una col·lecció molt gran de discos. És una cosa que ell va perdre i mai li va... O sigui, tancava etapes i li era igual, no tenia nostàlgia, no vivia dels records, no tenia apego, diguéssim, a cap cosa, era sempre endavant. Perquè va ser el primer digitalitzador i dels processos d'impressió per imprimir. Va començar fent fotolits, plòters... La veritat que va ser una revolució. Cap allà, a final dels anys 80, hi va haver el gran canvi que va arribar aquí a Igualada, i l'Eulogi va ser com un pioner. Veníem del Rotring i el Celo, i havien de passar a utilitzar el ratolí com a eina. Era canviar les eines, i el canvi d'eines també proposava noves formes de treballar. Jo vaig treballar amb l'Eulogi gairebé 18 anys i al seu costat vaig anar aprenent una professió, un ofici canviant. L'Eulogi sempre anava un pas per endavant. Se la jugava molt, però si ell creia que es havia de comprar una màquina nova, negociava i s'endeutava i feia el que fes falta per tenir-la, per estar al dia, diguem, no? I en aquest sentit era molt valent. Vull dir, es va ajudar molt a entendre cap on havíem d'anar. La gent no el comprenia, perquè estava parlant de coses que ells encara estaven a anys lluny. Ell va ser una escola de formació de dissenyadors gràfics aquí a Igualada. Gairebé tots els que es van muntar per ells van passar en un moment donat per l'escola Eulogi. Coincidim tots allà, al SIC Gràfic, amb l'Eulogi, que jo crec que ens vam conèixer allà. L'eina aquesta que em va fer descobrir l'Eulogi va ser, per mi i per molts, una revolució. Per allà hi passaven molts dissenyadors, gent relacionada a les arts gràfiques, però es respirava un ambient de companyerisme, no de competència, no? O sigui, crec que al voltant seu es va crear un ambient molt bonic. Eren els coworkings, ara veus els coworkings com són ara i que és tot com més ordenat, llavors era intentar en el mateix lloc utilitzar els mateixos ordinadors amb horaris diferents, era quasi com ordinador calent. A ell li agradava alguna cosa, podia estar dies sense dormir, perquè jo recordo que aquella època anàvem a casa a l'Eulogi a les 2 de la matinada i treballàvem fins a les 7 del matí com si fos de dia. Puc dir que més d'una vegada havíem anat a la seva empresa i el havíem trobat dormint, que es havia passat tota la nit per acabar un disseny. El trobaves dormint sobre l'ordenador i deies, Eulogi, ai, sí, no, ja he acabat, Podies anar a les 2 de la matinada perquè havies de resoldre una cosa l'endemà i llavors, per exemple, m'acatava el Safreig o aquestes revistes que feia totes les revistes aquestes d'Igualada Comunitat. Llavors tocava fer l'horòscopo i el senyor esotèric de l'horòscopo de Barcelona que li havia d'enviar les... No havia enviat. Llavors ens inventàvem, peixos, cranc... L'Eulogi va ser un col·laborador imprescindible de la Veu de la Noia. Ens va fer els fotolits durant molts anys, donava moltes idees
per fer aquí la veu, que si ara fem un retallable, que si ara fem un col·leccionable, o sigui, sabia molt bé el que el mercat en aquells moments volia. Posava tantes ganes que no tenia o no veia res gairebé impossible, no? Podem fer això, podem muntar allò, que tu ja veies que allò funcionaria sí o sí. O sigui, t'encomanava l'entusiasme que ell sempre posava en les coses. Vull dir, ell obria les portes i després obria aquestes coses i era pioner a ensenyar el que venia de futur, però ell era un caos total, també. La Lògia era una persona a nivell humanístic, era encantador perquè era vergonyós, tenia un punt de timidesa, però alhora et deixava fer i mai sempre anava de bòlit, sempre tenia moltes coses al cap. Al·lucinava per la seva joventut mental, la seva tolerància, positivitzar-ho tot. Desprenia un no sé què que és difícil d'explicar, però ho tenia. Treballar amb el Lògia era sempre estar al límit, perquè tot anava a última hora, però sempre ho acabàvem tot, això sí. L'Eulogi es feia estimar, era una persona que és molt difícil, és que és impossible enfadar-te amb l'Eulogi. I era una persona que no tenia mai un no. Tu el trucaves per qualsevol dubte, dona'm 5 minuts i ja ho tens. El suport incondicional que la Maria li va donar, la seva dona, gràcies a ella, doncs l'Eulogi va poder dedicar-se al que realment l'apassionava, no? Que era explorar i compartir. I això és molt maco. Era molt generós, o sigui, jo m'ho he pres, m'he aixecat aquí, o sigui, ell s'ho passava superbé estudiant, remenant, passió per allò, i després ho compartia, Quan més compartim, més grans ens fem, perquè el coneixement és el que t'enriqueix. Ell sempre deia, vine aquí i seu al meu costat. Seu al meu costat i tu mira el que faig jo. Mira el que faig i pregunta'm. Li ensenyava l'ofici. O sigui, ell va arribar a ensenyar a la seva competència. Gent que després es van convertir en la seva competència. Però a ell això mai li importava. Ell creia molt amb el poder treballar compartint, sempre compartint coneixement i que fes un bé, per un bé comú. L'Eulogi, perquè era un il·luminati. L'Eulogi era, tot el que fos novedós. Quan internet encara era una novetat, la gent hi veia desconfiança, incertesa, o ni ho coneixia, ell ja hi va veure un gran potencial. Una de les coses que va fer aquí a Igualada va ser regalar e-mails. O sigui, tu tenies un e-mail gratuït per tu, que es deia, si no me'n recordo mal, Anota. Evidentment que potser als Estats Units ja hi havia algú que tenia un servidor de correu electrònic, segurament. Però a nivell Catalunya, a nivell molt pocs o ningú... Però en aquell moment era algo que era fora de vol, i més gratuïtament. O sigui, ell li costava uns cèntims tenir un servidor allà. M'explicava que jo tinc un servidor que és un ordinador que està tancat en una habitació a Barcelona i de tant en tant vaig allà perquè diu que se m'ha caigut. Llavors el va, si actualitzava el software o això... Anar un pas per endavant, doncs això comporta unes dificultats, no? I també a vegades haver de fer el camí en solitari. I era un autodidacte, vull dir que moltes coses no tenies gaire gent per emmirallar-te, per tant, tu havies d'estudiar, preparar-te, aprendre llenguatges de programació nous. A internet hi va arribar abans, a intentar fer una botiga online hi va arribar abans, a intentar fer que la gent fes servir un correu electrònic hi va arribar abans, també m'havia explicat que havia fet com un sistema de televisió online que no va acabar prosperant molt abans que els Netflix actuals. Quasi podria dir que ell seria l'Steve Jobs, potser no català, però d'Igualada segur. És que ell era l'Apple Center d'Igualada, de la Noia, del barcelonès. Crec que ha fet passar molta gent de Windows a Apple, inclús a mi mateix, que per ell, ara veient en perspectiva, hauria ser horrorós veure que el teu fill va amb Windows i que es vol dedicar a la música i hauria veure-ho com... I es va esforçar molt i ho va aconseguir. Jo crec que a la casa d'Apple li hagués hagut de pagar una nòmina a nivell vitalici. Ens explicava anècdotes dels seus primers ordinadors, del seu primer Mac, com l'agafava i tot és un ordinador molt gran, el portava a Barcelona i un ordinador portable. També suposo que s'informava, sabia el que hi havia, el que s'estava fent, el que s'estava coent en països més avançats que el nostre. Llavors, ell volia portar aquella tecnologia cap aquí i implementar-la. Pensa en global, però actua en local, de que la tecnologia amb aquell llavors internet es connectava a nivell del món, però que havies de fer les coses a nivell de la teva comunitat. Anava molt més avançat, no?, del que jo m'esperaria que una persona de la seva edat sapigués. A vegades em feia una mica de ràbia que ell s'enterés abans que jo de certes coses. Poder que jo perdia interès per certes novetats i coses que ell encara tenia com si fos el primer dia. És a dir,
L'últim era tot el tema aquest de la IA i tot això, hem tingut discussions. Això és el que farà, que tal... I jo una mica més, he sigut sempre més escèptic amb això. Per ell tot el que era tecnologia era la millora de la persona, la millora de la societat. Que havia de ser una tecnologia de no fricció, molt còmodes, molt fàcils de fer, molt senzilles d'entendre. La innovació era possiblement el que el movia. La tecnologia, però alhora vinculada a la sociologia, a l'antropologia. Ell vinculava moltes coses, no? Polifacètic, no?, una mica. O sigui, podríem parlar de mecànica, de biologia... Sempre disposat a aprendre. Nosaltres li havíem dit que ell el que feia no era tecnologia, sinó que era tecnologia emocional. I això a ell li va encantar, i és veritat que el definia molt bé, perquè a mi la tecnologia per ser no li interessava. No, li agradava, però no era la seva motivació. Li agradava el que dèiem, no?, el projecte que hi ha darrere d'aquella tecnologia. Per què estic fent allò? D'aquí era com estar amb una mar moguda. Et començava a donar idees d'un cantó a l'altre, i les onades es venen així per allà, no? I hi havia un moment per això que et havies de submergir amb ell, i llavors allà entenies el seu concepte, no? Llavors allà hi havia la claretat dels seus plantejaments, no? Si hagués tingut, molt més recursos, o sigui, hagués pogut crear, diguéssim, moltes aplicacions, moltes idees, perquè és que no parava de tenir-la. L'Eulogii hauria d'haver anat a Califòrnia als anys 90, saps? A Silicon Valley, no? Que hagués sigut com una vida completament diferent, però potser hagués sigut més al seu lloc, no ho sé. O haguessis patat. Exacte, però a la vegada feia moltes coses aquí a Igualada. Sí. Li havia d'agradar, però sí, no sé, és com aquesta contradicció, no? Potser pensa, i té aquesta frustració de que ningú l'entén o de que la gent no avança al ritme que ell vol tal. Però jo crec que en el fons ell sabia que era un agent transformador, o sigui que d'alguna manera el necessitaven aquí, no? Pot ser, no ho sé. La societat necessita gent transformadora i... Era molt impulsiu, era capaç d'estar 2 mesos fent un projecte i la nit anterior a entregar-lo veia alguna que no funcionava bé, esborrava tot, però tot, no de dir borro el que... No, esborrava tot i m'ho deia, avui no he dormit perquè he començat a fer des de zero el projecte perquè tenia que... I si hagués sigut feina li podies dir, escolta'm, et pago el doble. No, volia. Funcionava pel trueque. Li encantava el trueque. I la persona amb la que treballava tenia que ser... Sí. Diu, ja te la faig jo, ja necessites una web, que tu has de tenir una web, i ja no tinc diners, i ja te la faig jo. Diu, però això quan val? Diu, ja te la faig jo i fem a canvi d'una obra, i jo vaig conèixer. Ell se seia aquí, obria el portàtil i anàvem fent la web. Entre tot això parlàvem de 1000 coses de la vida, coses d'ell, meves i coses que passaven al món, i dèiem que fèiem webteràpia. Jo crec que en moltes sessions de la webteràpia fèiem més teràpia que web. Que era una persona molt de profunditat i de nucli, que les coses així superficials no les detectava de seguida i no... Jo crec que ell detectava les coses autèntiques. L'Eulogii Domènech va impulsar la meva carrera professional. Era d'aquelles poques persones que te'n trobes a la vida i que te'n poden portar a dur a terme els teus projectes. A mi me'n va ajudar, va creure en mi. Tot el que feia ho tenia que viure, si no, no ho feia. Ell no venia i deia, vull fer aquesta feina. Primer t'explicava el com, el per què, cap on volia anar, el sentit del que feia. Va ser en pandèmia, que ens va ajudar molt, i crear-nos una pàgina per fer comandes. Clar, això ho va fer ell d'una manera altruista, vull dir, sense mirar hores, sense ni hores ni que fossin intempestius. No, ni tan sols demanar-li. Acte seguit ell va dir, hem de fer una perquè es puguin demanar. I el preu també va ser allò que dius, bueno, nosaltres li vam pagar amb espècies, amb cafès i amb esmorzars. I amb esmorzars. Tota la feina diguéssim, d'administració... Era zero empresari. No li interessava gens. Era una persona amb moltes idees, però amb zero dot d'empresa, saps? Amb zero dot de negoci. Et canviava una feina per alguna que per ell era important. I els calés de vegades no ho eren per ell. Els necessitaven per viure, evidentment, però jo recordo que quan treballava amb Ducati canviava feines per motos. Ell hauria fet exactament el mateix ni que hagués tingut 800 bilions de la compte. És a dir, no era un motor. El vaig conèixer i vaig dir, ostres, que la vida no és guanyar diners, la vida és fer el que t'agrada.
les coses havien de tenir com una ànima, no? Havia de ser alguna que sortís del projecte, que et motivés. Començar un projecte nou, sempre. Acabar-ne un i començar-ne un altre, i abocar-se. Reptes, val? Reptes. La seva vida sempre era un repte. No parava d'indagar, saps? Sí. De voler fer coses noves. Aprenies a no quedar estancat. Les coses van més enllà. Hi havia aquest estímul, era un estímul constant. Parlar amb ell era una miqueta expandir el món. Sempre s'atrevia a pensar d'una manera diferent, no? Aquesta frase, no, aquí sempre s'ha fet així, això. Doncs ell sempre era el que pensava si això realment té sentit o no. Ell, la seva capacitat d'imaginació era immensa. El problema després també era dur a la realitat els projectes. Hi ha gent que té por, o que sempre és la prudència, no? Enfront de quan planteges alguna cosa diferent. Doncs precisament l'Eulogi era tot el contrari, que això era buf, no? Doncs anem a intentar aconseguir això, no? Una persona molt oberta als canvis, que no li feien por. Correcte. Sí, veus? Exacte, sí. Coses d'aquestes que evolucionen, amb ell no només no li feien por, sinó els provocava, els canvis. No, li agradaven. Sí, és com si se divertia, no sé. Podia sentar-me i compartir les meves bogeries i res radicals amb l'Eulogi i que no em desanimava, al contrari, que m'alimentava. Se'm va acudir fer un esdeveniment que era la Ryder Mill. Ell va ser l'única persona, l'única persona que va dir això serà fantàstic i ho hem de fer, ho hem de tirar endavant. Però ell va ser l'únic que, sense saber com aniria, va dir jo vull estar aquí dintre perquè segur que això funcionarà. Això és, per mi, té molt valor. Perquè era una persona que també li agradava treballar molt anònimament, eh? No era una persona que li agradés posar-se medalles. No, el seu reconeixement era que allò s'hagués agafat amb il·lusió, funcionés, es fes servir. Aquesta era la seva verdadera recompensa. Crec que no diferenciava gaire. Feina i treball és tot un, no? O sigui, és com un artista, no? O sigui, on s'acaba la part de treball o on s'acaba la part creativa, no? Si fas el que t'agrada, doncs no treballaràs mai o no deixaràs mai de treballar. No em fallava, o sigui, si el necessitava el tenia, sempre. Però sabia que no era una persona de 8 a 9, farem això, de 10 a 11 farem allò. No. Els estius anàvem allà, al psigràfic, o jugar amb els ordinadors, a fer feinetes, no? Com a nens. Però com que eren Macs, tot d'Apples, doncs no hi havia jocs. I llavors, doncs, ens havíem de buscar la vida dibuixant i fent dissenys, el mateix que feia ell, vamos. Sempre semblava un noi jove amb la seva moto, la seva Ducati, que semblava una prolongació del seu cos. Nosaltres sols era qüestió de desestressar-se, d'agafar i llavors anàvem a córrer. De desofegar-se, de sortir, de fer coses diferents. Li va fotre canya bastanta. Li donava una sensació de llibertat perquè era allò del viure aquí i ara. Era un apassionat per tot el que feia. Tot hi posava tota la seva vida dintre de tot el que feia, no? Un amic, en mayúscules, per mi un amic. I era curiós perquè érem ben diferents. En canvi, l'amistat que hi havia... Érem molt diferents. Era blanc i negre. Però el Lojo tenia això. Ens rèiem i ens ho passàvem bé i desconnectava. Parlem de tot, no parlem de res. Ens en fotem d'uns, ens en fotem de nosaltres. És que res, que ens en fotem de tot el que podem. No sé, tan fàcil com necessito això, no sé què. Hosti, què puc fer? Es desvivia per les persones. On t'haig de portar? El porto aquí. I era molt transparent. Sabies que darrere mai amagava res. El que veies era el que hi havia. La Llimona va ser com una altra de tantes vegades que l'Eulogi i jo vam coincidir. Ara és molt normal, un coworking, però llavors és una cosa molt estranya. Com barreges a diversos dissenyadors gràfics, entre ells, en principi, són competència.
junts podíem anar a clients més grans o a projectes més motivadors. Ens movíem pels coneixements. Jo deia, Rogi, no sé fer això, i ell m'ensenyava. I a vegades deia, saps què, ja t'ho faig jo, que anirem més ràpid, no sé què, ja t'ho ensenyaré més tard. I era un projecte meu. O al revés. Que s'entusiasmava i ens entusiasmava a nosaltres de projectes i de veure'ls d'una altra manera i de fer-los diferent. Després tenia tota la seva vessant aquesta que tenen els savis, que era despistat, però que en tries moltes coses. Ell em va ensenyar la diferència entre l'important i l'urgent. Des que el dia que m'ho va dir, jo ho aplico a la meva vida. Amb les feines, amb les trucades, amb les coses del dia a dia. Hem de saber distingir allà on volem anar. Et deia les coses pim-pam-pum. Era això de que t'estimo, Igual et deia, perquè també igual que et deia, ui, mira que guapa estàs avui, igual un dia et deia, avui no estàs gaire bé. I clar, tu et quedaves així i em deia, però t'estimo, Ens costa molt a la gent dir me l'estimo o t'estimo. I a mi l'Eulogi, jo me l'estimo molt, la teva germana, i a mi cosa que a mi em feia riure. Deia, bueno, ja m'ho penso. No, que t'ho dic, que jo me l'estimo molt a la teva germana. Vale. Sempre se sentaven en aquella taula d'allà. Era oci, despatx... Però ell portava l'Ateneu a dins. Va ser per als fills. Però a l'hora de triar escola, fa molts anys era una altra cosa. L'Ateneu i tot el que eren les escoles que la fa bastants anys darrere. Era una escola activa, catalanista, que encaixava molt amb els nostres ideals, els de casa nostra. I després em vaig descuidar de donar-me de baixa quan va marxar. I aquí estàs, no? I aquí estic. I no, perquè crec que la vida té diferents etapes i hi ha unes etapes que has de retornar a tot el que ha de donar la societat. Ell era un enamorat de l'Ateneu. Estava enamorat de la gent que passava per l'Ateneu, de les experiències que vivia a l'Ateneu. Era feliç des d'una tertúlia que passava al cafè, com després anant a veure la Corte del Faraó perquè l'havien muntat. El tema de l'educació sempre ha sigut prioritat. Els Ateneus, bàsicament, quan neixen en l'origen és perquè els obrers aprenguin a llegir, a escriure. Em recordava com els meus fills em parlaven a mi amb aquesta llibertat. Doncs aquelles senyores que van estar anant a l'escola l'any 32, fins abans de la guerra, parlaven igual que els meus fills. Sempre hem estat per intentar saber com és el futur i com el podem transformar i tot això. Fa 20 anys ell ja parlava de l'Ateneu Digital, ja parlava de com fer un soci a Austràlia, parlava de com fer un Ateneu sense parets i eren coses que jo recordo el dia que vaig entrar a la Junta vaig pensar l'any darrer que marxo d'aquí. No tenir por a provar coses noves o a liar-la o sortir-se una mica de la caixa, diguéssim. Sempre animava això i li agradava molt i quan donaves com una proposta que potser no t'atreviries a dir, s'emocionava molt. Perquè el David és l'hòstia, no? El David és l'hòstia en bicicleta. I espero que no et fotin fora, perquè és boníssim. Paulina, com ho fem això? Així ens entenia l'Eulogi i l'Ateneu. El fet de quina necessitat tenim i quina oportunitat podem crear entre tots. Molt bé, Quico. Que tu passis molt bé, tu també. Nosaltres ens hem passat de conya, aquí amb els filipins. Ha sigut un èxit, vaig estar supercontenta, per tant, gràcies per tot el que fas i ens veiem a la propera temporada. Teníem els nostres rifirraf perquè, clar, jo m'ho mirava des del punt financer i ell molt des del punt visionari i disruptiu. Però sempre acabava dient, Anna, sàpigues que t'estimo molt. I aquesta etapa amb la Mireia ha anat molt bé perquè s'han engegat l'Espai Malla, el cinema... Sempre deia, hem de ser palanca. Si l'Ateneu té cinema, Igualada té cinema. Aquest sentiment tan ateneista, ell el tenia molt interioritzat. Tu què fas, jo què faig, fem-ho junts, que junts arribarem més enllà i aconseguim fer projectes realitats. Ho veia intensament. Les frases que hi ha per aquí a les parets aquestes, una simple fletxa que hi ha, l'havíem parlada 20 vegades. Escrit.
la història amb imatges de la casa durant els últims 10 anys. L'Eulogi ha deixat moltes petjades, La web, el cinema, les entrades... I ja va continuar, vull dir, no ha parat. Que va idear el Tickets Igualada, no? Jo no crec que hi hagi cap igualadí que no hagi passat mai per Tickets Igualada. Un sistema que, ostres, que funciona molt bé, és tot igualadí. Aquí a l'Espai Maire el que hem anat fent, envalentonar la gent d'arreglar coses, de fer coses, tenir aquest accés a tecnologies que potser de vegades ens sembla que estan molt lluny i en canvi actualment són molt assequibles. No crec que existeixi cap Ateneu que tingui un espai tecnològic, que la tecnologia també és cultura. Això venia a ser la continuació dels primers escoles, taller, i que per tant era com posar-se al segle XX a lo que era en aquells moments les funcions que havia fet inicialment l'Ateneu. I en vam treure molt del seu potencial. Es torna una primera sala de cinema, una segona sala de cinema, una sala d'exposicions, i jo crec que això amb ell el va fer ser feliç. Estava impregnat de la casa. I ell parlava sempre del llegat digital, de la transcendència, no? Ell era una persona que en el fons estava preocupada, crec jo, per la transcendència. Porto una cosa al cap, mira, i va començar a explicar la història, i al principi volia fer una cosa que per mi era absolutament ciència-ficció, no? Ho explicava algú i depèn de qui ho explicava. Què dius, Eulogi, això? Ja hi haurà algú que s'ho aguantarà. Doncs aquest algú o potser era ell, no? A mi em sembla molt poètic que el seu últim projecte sigui sobre el llegat i sobre la pèrdua. L'Eulogi el veia com que era el seu últim gran cop. Que això no existia, no hi havia cap aplicació al mercat que puguis deixar un llegat de la teva vida. Tindre tot organitzades, tots els teus records digitals, fotografies, xarxes socials, contrasenyes... I tu comences a escriure i poses etiquetes. La Marta, quan estava mirant no sé què, doncs tu busques i a tots els llocs on sortia la paraula Marta o vacances. Que li agradava molt fer fantasia, no?, amb el que la intel·ligència artificial ens faria possible. Podríem ara avui trucar a l'Eulogi i que ens parlés d'aquella manera que ens parlava ell, esbarat i ja avançant 3 idees al seu cap mentre la seva llengua no donava abast, però alhora també n'era conscient que èticament suposava un trasbals i que potser no estàvem preparats o potser no era el més correcte, no? Primer era més important recollir els records, recollir totes aquestes vivències. Vaig veure que el que tenia darrere sempre eren els seus nets. Que jo a l'avi li deia Babi. Va començar a escriure uns correus per ell, perquè l'Ot els trobés quan fos gran, no? És que era molt romàntica, l'Eulogi era molt romàntica. Que un compte de Gmail ell i ella i tenen correus amb fotos, amb coses que ell anava enviant. Cap 18 anys a l'Ot veies tots els missatges. Des d'un any fins als 18. I a partir d'aquí se li va anar corrent que tot això podria ser un llegat. Més que preocupar, el que li motivava era que si el seu net volia saber d'ell, ell li hagués donat tot. Era una miqueta de dir, estic i estaré, d'alguna manera, i ja està. Però no pensant en ell, eh? No. Ell m'imprimia amb l'impressora, mira, i jo dibuixava sol. I la panxa, que no te l'acabes de pintar? No acabes de pintar la panxa? I aquí, a aquest braç també. Apa, anem a la dutxa. Apa. I ell estava molt engrescat amb això en l'últim temps que va veure que no era el... Em dóna la sensació que tornava a passar una mica el que li ha passat molts cops, que és que no era el moment, que crec que és algo que segur que acabarà passant, algú acabarà fent un projecte similar, però que molt probablement es va tornar a avançar i una vegada més fet des d'un lloc com Igualada, que és petit. Ara això li preguntaré a l'Eulogi, no?, en aquest aspecte. Encara tinc aquest record, encara hi ha dies que això hi és. I vull pensar que hi serà. En el món del disseny, Igualada, el seu llegat és infinit. El llegat de l'Eulogi per nosaltres és això, no? Tot el que ens ha influït a nosaltres. El llegat és l'amistat, la relació. L'Eulogi, a tots nosaltres, els que vam estar a prop d'ell,
ens ha deixat un gran llegat, no? Això indiscutiblement, però també crec que ha deixat un gran llegat a Igualada. Vull dir que en el fons he tingut molta sort perquè he trobat el millor company de vida que podia tenir. L'Eulogi, si d'aquí uns dies ens arriba un correu seu o es desbloqueix el seu Outmail d'alguna manera màgica, diguem-ne, ell sempre ens deia que nosaltres érem com uns programadors creatius i ens diria que seguíssim en aquesta línia seguríssim. Sí, igual ha fet coses que no ho sabem encara, què passarà. No m'estranyaria. Ens diria, tira endavant i seguiu, feu coses. Que aprengués dels errors, que ell n'havia fet molts, però que realment era la millor forma d'aprendre-ho. Ens diria que no tinguéssim por de ser agosarats. Que no tinguéssim por i que fóssim curiosos. No us tanqueu a les novetats, no us tanqueu a totes les coses que vagin sortint. Interessant que no deixem de pensar en els joves, perquè sàpiguen que aquesta és casa seva. Sempre seria algo com molt lluminós i molt optimista, saps? Disfruta la vida, disfruta dels teus, no sé, coses típiques, poder, no sé, no. El que diria no ho sé, però que aniria motivat, això sí. Sí, jo crec que ens diria... Que ens ho passem bé. Jo estic bé, tranquils, estic bé, vaig a lo meu, per favor, sigueu feliços. Soc feliç, soc molt feliç.